De Jong amb Messi, ara sí Leo, sisplau, el xut de Messi, gol! Gol, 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 ara sí Leo, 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 gol del Barça! Pressió molt intensa de Braithwaite, rep l'ajuda de Jong, s'endú la pilota finalment el migcampista del Barça, passada en profunditat pel capità, el petitó que entra a l'àrea i ara sí la rematada creuada amb l'esquerra. Gol! Gol del Barça! Podem respirar una mica més tranquils. Minut 32 de la segona part. Barça 1, Llevant 0, Leo Messi!